donde plantean que el 45% de esa posición o curso de posición está basado. Para la OGT de Cataluña, este estatuto básico del empleado público, hay dos aspectos que para nosotros es fundamental. Por primera vez se reconoce el derecho a la negociación colectiva de los empleados públicos, reivindicación histórica de la OGT, y por otro lado da la posibilidad también de resolver los conflictos extrajudicialmente, ¿no? Que el marco razonable tendría que ser el TLC. Almenys així es va explicar, s'intentava fer un esforç per interioritzar, també ho diu així. Hay una parte que es de aplicación directa, pero hay un marco que justamente que da a las autonomías capacidad de desarrollar el estatuto, la aplicación del Estatuto de Función Pública. Y esa es la parte que nos quedaría en Cataluña por hacer. Sabemos que hay otras comunidades que han empezado a caminar, sabemos que no va a ser fácil, que va a ser una negociación compleja, pero no por ello tenemos que dejar de insistir en que empecemos lo antes posible. Nosaltres, una llei com aquest Estatut Bàsic, que se renova després de quasi 30 anys de l'anterior, ja sabem nosaltres que és una llei dificultosa i l'aplicació costa, no? Però com dius tu, fa 17 mesos que ja es va aprovar i les coses pràcticament estan al mateix lloc. Per part de la Generalitat, jo crec que en aquest moment ells encara no en tenen prou clar quines són el desenvolupament d'aquesta llei. Per part dels sindicats, tant UGT com Comissions Obreres, li hem explicat, li hem donat la nostra versió, però ells encara divaguen i no saben exactament fins on poden anar. Alguns ajuntaments estan prenent iniciativa, però són molt pocs, és a dir, aquesta llei encara està per desenvolupar. I és una de les lleis més importants per tot l'àmbit de la funció pública, vull dir, perquè és la llei bàsica de tot arreu. I és on estem una mica decepcionats, o bé una falta primer de criteris com a marc de relacions en base a aquest estatut bàsic relacionat amb Catalunya, que ningú és capaç de començar a sentar-se en una taula i començar a desenvolupar-ho.